Jo crec que l'ecologia és una nova visió del món, que va molt més enllà del conservacionisme, de forma que ens dona pautes per com els humans ens hem de relacionar entre els humans i amb els entorns, amb els sistemes naturals. Vol dir que és una nova visió del món de com viure en aquest món. No és només estrictament per defensar els ecosistemes o unes espècies animals o vegetals, que s'ha de fer, evidentment, però no és només això, va molt més enllà d'això, és una forma, podríem dir, de filosofia de la vida. Tres preguntes que qualsevol que analitzi el tema de l'energia s'ha de plantejar. Quina quantitat d'energia una societat ha d'utilitzar, quin tipus de tecnologia ha de fer servir i qui controla els sistemes energètics. No hi ha informació energètica, hi ha desinformació energètica. Quan parlem d'energia, utilitzem moltes vegades paraules que no tenen cap mena de sentit. Per exemple, diem estalviar energia. L'energia, termodinàmicament, no es pot estalviar. L'energia simplement es fa servir per disposar de serveis i per disposar de serveis ho podem fer de forma eficient o de forma ineficient. Adquirir consciència energètica, jo crec que la població, mica en mica, se'n va donant compte que les coses són molt més difícils del que semblen, no? Tot el tema energètic, tot el tema de l'habitatge, hi ha una quantitat de fenòmens que s'estan produint que jo crec que la gent anirà canviant per si mateixa. Perquè vivim en un món que ens sembla que ens s'obri de tot, però alhora tenim una transparència total respecte que falta de tot en molts llocs del món. I llavors aquesta sobrecapacitat que ens sembla que tenim nosaltres, de tenir de tot, ens fa també veure que això no pot durar sempre. Per tant, hem de ser molt racionals a l'hora de crear sistemes d'autoproducció, d'agricultura ecològica, d'habitatge comunitari, d'altres formes de viure que ens facin, no diria recular, però sí repensar la forma en què vivim tots plegats. Eren font de beneficis. Eren lloc de contacte i de trobada on es reunien quan portaven a moldre el gra. En el passat, els primers molins van ser ben coneguts pels camperols i ciutadans. Fa milers d'anys, l'home ja va aprofitar l'energia del vent per viatjar pel mar. Als 600-400 abans de la nostra era, es feien servir molins d'eix vertical allà on avui és Pèrsia. Les referències més antigues sobre molins de vent pròpiament dits sembla que tenen orígens asiàtics. L'any 944 existien molins de vent a Sigistan, Pèrsia i l'Afganistan, el país dels vents i les arenes. És famós per la indústria que empra el vent per moure moles i per treure aigua dels pous, amb la qual després es reguen els jardins. L'energia extreta del vent no només es va emprar per accionar artefactes per moldre gra, bombar aigua, etc., sinó que, igual que els seus orígens, es va fer servir també per la navegació a vela. Els primers molins europeus, molts autors estan d'acord que van ser inventats al voltant del segle XII.
El triangle format per Normandia, el sud-est d'Anglaterra i el sud-oest de Bèlgica cal considerar-lo la regió d'Europa bressol dels molins de vent. Principalment trobem 3 tipus de molins: els molins de pilastra, els molins de trípode i els molins de torre. A partir del 1700 comencen a realitzar-se millores tecnològiques com la regulació automàtica amb pales orientables i ressorts, els aeromotors o, més endavant, molins d'eix vertical, l'orientació automàtica dels molins, les aspes de persiana. Cap a l'any 1810, les operacions de manipulació d'un molí de moldre havien canviat totalment. Ara el molí de vent treballava de forma totalment automàtica i s'havia convertit en la primera fàbrica automatitzada de tota la història de la tecnologia. Un molí equipat amb tots aquests dispositius podia emprar un més ampli ventall de vents i feia possible l'ús de tota l'energia eòlica captada, amb la qual cosa es podia obtenir un millor rendiment del capital invertit en la seva construcció. Es citen referències de molins de vent al País Basc i Galícia. A més, són coneguts els molins portuguesos, els manxecs, els andalusos, els cartaginesos i els de les illes mediterrànies i de les Canàries. Hom considera a la Manxa com la terra per excel·lència dels molins de vent. Els segles XVIII i XIX van representar a alguns països la davallada de l'energia eòlica. Aquest procés va ser accelerat quan els mitjans de transport es van incrementar. Va ser l'any 1887 quan Charles Francis Brush va muntar a la seva casa de Cleveland, Ohio, un molí per generar electricitat. L'any 1892, el professor de física i química Paul Lacour, a la Askov Fall High School de Dinamarca, va construir el primer aerogenerador experimental i l'any 1897 en va aixecar un altre més gran. El molí d'Askov produïa electricitat per fer els experiments que Lacour creia convenient i, a més, subministrava electricitat a l'escola i al poblet d'Askov. Lacour va començar a treballar en l'acumulació i distribució de l'energia produïda. A França, entre els anys 1927 i 1931, la companyia Electromécanique, a empentes del seu enginyer en cap, Emma Daguier, va emprendre la construcció de 3 aerogeneradors de 8, 10 i 20 metres de diàmetre. Als Estats Units d'Amèrica, la Jacobs de Fort Myers va construir centenars d'aerogeneradors que foren instal·lats arreu del món i que han funcionat en les condicions climàtiques més variades i adverses. Sense cap mena de dubte, la màquina eòlica construïda per la URSS l'any 1931 fou la més gran de totes les màquines eòliques provades per la producció d'electricitat en el transcurs del primer terç del segle XX. El primer intent per desenvolupar un gran sistema de generació d'electricitat mitjançant el vent va ser degut a Palmer C. Putnam i a la S.M. Smith Company. En esclatar la Segona Guerra Mundial i paralitzant-se totalment les importacions de combustibles sòlids, els productors d'electricitat danesos entraren en una difícil situació. Dinamarca no tenia ni sals d'aigua ni mines de carbó. Per tant, la seva producció d'electricitat era totalment depenent de les importacions foranes de combustibles. Com que també existien instal·lacions de màquines eòliques, els productors d'electricitat es llançaren per aquest camí, sobretot en el transcurs dels anys 1940 i 1941. A finals de l'any 1941, hi havia 65 instal·lacions eòlico-elèctriques que produïen 260.000 kWh al mes. Es tractava majoritàriament de màquines Mammoth de 4 pales. Encara que amb cert retard, França també es va incorporar en la cursa per la captació de la força del vent. 5, 4, 3, 2, 1, 0. No va ser fins després de la Segona Guerra Mundial quan la Comissió d'Energia del Consell Federal Alemany es va preocupar realment de l'energia eòlica. Es construïren prototipus d'entre 10 i 100 quilowatts amb pales ultralleugeres de fibra de vidre i plàstic. Es realitzen projectes eòlics a l'URSS i als Estats Units d'Amèrica. La direcció del programa de grans sistemes convertidors d'energia eòlica la va portar la NASA a través del Levi's Research Center, a Cleveland, Ohio. El 1974, la primera realització va ser l'anomenat Mod 0,
que va instal·lar-se a la zona de proves que el Levi's Research Center té a Plambrook, a les afores de Cleveland. La recerca i el desenvolupament de petits sistemes era manejat per al Rocky Flats Wind Test Center. Actualment, als Estats Units d'Amèrica hi ha més d'una trentena de fabricants de petits aerogeneradors, alguns dels quals fabriquen 1.000 unitats al mes. Els esforços per desenvolupar conversors d'eix vertical, que ja havien estat patentats pel francès J.M. Daguier l'any 1926, s'iniciaren l'any 1973 als laboratoris Sandia, al Albuquerque, sota el finançament del Departament d'Energia dels Estats Units. A Dinamarca, tot i ésser un país molt afavorit pel vent i que endemés ja posseïa una gran experiència en la utilització de sistemes convertidors d'energia eòlica de tota mena, no va ser l'administració qui va ressuscitar els vells i abandonats molins de vent, sinó que foren els mestres de les escoles Twin quan decidiren la construcció d'un gran molí per al subministrament de l'energia necessària al funcionament de l'escola. L'any següent d'iniciar-se l'anomenada crisi de l'energia, el 1973, l'equip de professors de Twin decidiren fer quelcom constructiu per millorar el seu propi subministrament d'energia i col·laborar amb un element pràctic i contundent en el debat antinuclear. Un fet destacable d'aquesta experiència és el seu baix cost, l'autofinançament per part de les escoles, sense cap ajut oficial, i l'ús de components de recuperació, multiplicador, generador. Com a conseqüència del bon ritme que anaven els treballs de Twin i de les intenses campanyes de propaganda de les organitzacions antinuclears i proenergies renovables, el Ministeri de Comerç i les empreses elèctriques van iniciar l'elaboració d'un pla eòlic. A partir de la pujada de Ronald Reagan a la presidència, es produeix una retallada important dels pressupostos dedicats a les energies renovables, entre elles l'eòlica. A començament dels anys 1980, a Dinamarca hi havia 20 empreses privades que estaven desenvolupant i fabricant diferents tipus de sistemes conversors d'energia eòlica. Malgrat totes les traves que van fer que l'energia eòlica es deixés d'utilitzar i malgrat totes les argumentacions que es feien a l'època en contra de l'ús de l'energia eòlica, hi va haver moltes persones que van continuar creient en ella com a font d'energia renovable no contaminant i gratuïta. Després de tots els progressos assolits, quins van ésser els motius perquè moltes companyies elèctriques abandonessin les experiències en el camp de l'energia eòlica? Aquesta mica de desviació ha representat més de 20 anys en la majoria de països. Ha estat necessari que s'iniciés l'anomenada crisi del petroli i que l'energia nuclear presentés problemes perquè molts països reprenguessin les recerques abandonades, tot i que ja l'any 1956 alguns tècnics ja explicaven les raons per les quals, aleshores, hom tenia interès en l'aprofitament de la força del vent. Llàstima que aquestes veus no fossin escoltades en el seu temps i 25 anys més tard el preu dels combustibles fòssils continuï pujant i molts països siguin plenament dependents de les seves importacions. Finals dels 70 em vaig començar a preocupar pel tema de l'energia i especialment amb com proveir la societat del país amb energia que no fos contaminant, no fos bruta i fos energia renovable. En aquells moments havia passat la primera crisi del petroli, on diferents parts del món grups de persones
bàsicament activistes ecologistes, començaven a desenvolupar petites experiències d'aprofitament de les fonts renovables d'energia, aprofitant l'experiència que hi havia hagut en alguns països a finals del segle XIX, principis del segle XX, quan, per exemple, a Dinamarca es va començar a fer instal·lacions per produir electricitat a partir del vent. Així va néixer el meu interès per l'eòlica, perquè quan anàvem pel país fent xerrades en contra, per exemple, de les mines d'urani, la pregunta que ens feia la gent era bàsicament com podrem tenir energia si no fem reactors nuclears, com podrem disposar d'energia. I això ens va obligar a buscar-hi respostes. I voltant pel món vam veure que hi havia gent que començava a donar-hi resposta a tot això. I això ens va empènyer a crear, entre un grup de 8 persones, una cooperativa, a l'any 81, Ecotècnia, que el seu objectiu va ser desenvolupar tecnologia per aprofitar el vent. Quan nosaltres vam constituir Ecotècnia, al principi, la nostra voluntat era desenvolupar energies renovables pensant bàsicament en les persones i en el món rural. Alguns venim de pagès, d'altres no, però tots pensàvem en que les nostres solucions fossin més properes a la gent. Malauradament, o afortunadament, vam ser capaços, no nosaltres, sinó tot un sector, de desenvolupar tecnologia eòlica i avui a l'estat espanyol una cinquena part de l'energia que generem es genera amb energia eòlica. Per tant, vam tenir un èxit que ningú podia somiar i això és fantàstic, però també és cert que al final els parcs eòlics són instal·lacions molt grans, molt costoses i que han acabat moltes d'elles en mans de les companyies elèctriques, dels generadors convencionals d'energia. L'idea va néixer l'any 2009, quan vam reunir-nos per celebrar els 25 anys de la posada en marxa de la màquina de l'Ecotècnia 1215 a Vilopriu, on diversos centenars de persones van fer una gran festa en ocasió de posar-lo en marxa. Llavors, al celebrar aquests 25 anys, la pregunta que ens fèiem era, passats aquests 25 anys, quan ja hi ha tecnologia disponible, què és el que podríem fer per empènyer les renovables a casa nostra? I la resposta va ser molt fàcil, perquè no fem el que s'està fent a alguns països del món. És a dir, fer que la gent participi en la propietat de les instal·lacions a nivell col·lectiu. Feia classe d'Energia i Societat a la Universitat Autònoma de Barcelona i el professor era en Pep Puig. Justament va coincidir amb l'accident de Fukushima i recordo com en Pep ja ens parlava del seu projecte del molí eòlic. Si volem lluitar, no només parlant, perquè tothom parla del canvi climàtic, però sembla que esperin que la solució vingui del cel. I la solució la tenim nosaltres entre tots, perquè el canvi climàtic simplement ve donat perquè des del Neandertal els humans disposem d'energia a base de cremar. Cremem, cremem i cremem. Petroli, gas, carbó. I això té les seves conseqüències que ara comencem a veure. Per tant, l'única opció que tenim és dissenyar sistemes que ens permetin disposar d'energia sense cremar res. I l'energia la tenim al nostre entorn. Amb l'aire, el vent, el sol, el subsol, la tenim aquí. Per tant, si no ho fan les empreses que fins ara ens han subministrat energia, fem-ho nosaltres. Amb la qual cosa contribuirem a democratitzar això que fins ara no s'ha democratitzat, que és el sistema energètic, que el dominen molt pocs i que ens tenen dominats a tots nosaltres si no reaccionem. Va sortir una petita nota a la premsa i immediatament vam tenir 50 correus electrònics de gent dient que estava disposada a participar en el projecte. Doncs al voltant del 2010 vam llegir-ho en premsa, que hi havia aquest projecte, i de seguida ens vam posar a la pàgina web i vam mirar a veure de què anava, de què consistia,
i després tot va ser un continu. Va venir el Pep, es va presentar i ens va dir estem pensant en aquest projecte d'un molí cooperatiu. Vaig dir, ostres, això sembla molt interessant, no? I li vaig anar donant voltes i tal, i al final vam decidir per apuntar-nos. Sí. El canvi climàtic a la pagesia, nosaltres en el cas de la vinya l'estem patint molt, amb un projecte d'aquest tipus estem contribuint claríssimament a que no hi hagi canvi climàtic. No? Està clar que estem invertint en futur. Jo crec que hem de tenir molt clar actualment el que diuen la tercera generació dels drets humans, no? Implica pensar que deixem a les noves generacions un futur sense guerres i sobretot amb un món vivible, que vol dir apostar per energies renovables, un món sense contaminació, y això és una responsabilitat nostra. Son proyectos participativos que digamos que le dan un poco más de capacidad, nos dan más capacidad a la gente para controlar algo que hasta ahora estaba totalmente fuera de nuestras manos. Ja havíem buscat un emplaçament que no s'haguessin de fer mesures de vent, que tinguéssim ja mesures de vent, que hi hagués accés fàcil i que hi hagués la xarxa elèctrica de distribució a la vora. Tots els molins que hi ha els hi paguen un lloguer X per haver posat el molí a la seva terra. Però en aquest cas, com era un cas de participació popular, volia que se'n valorés l'aportació del meu terreny com si jo hagués fet una inversió i no com un lloguer ni com una cosa més impersonal. I vam optar per aquesta situació perquè era com més integradora dintre del projecte. Fins a 4 anys vam tardar en poder disposar del permís administratiu i del permís de construcció. Els procediments administratius jo crec excessivament enrevessats. No volem tenir res a veure amb tecnòlegs que estan implicats en el negoci nuclear. Això ens va obligar a buscar en el mercat eòlic quina màquina podíem posar. I aquí va també venir un problema, perquè alguns dels fabricants amb els quals vam connectar ens van dir obertament que no volien vendre una màquina, que les venien a dotzenes. A Alemanya hi ha un fabricant, que a més molt implicat amb aquesta visió comunitària de l'energia. Es un proyecto que se acerca mucho a la filosofía de la empresa. La gran mayoría de proyectos son proyectos financiados por las participaciones de la propia población. El molino de Biure de Aresel disfruta de una tecnología que es sin multiplicadora, es decir, que no tiene un mecanismo que tiene que empujar por dentro, es decir, son solo 2 sencillos rodamientos, el buje está conectado directamente al rotor y por lo tanto hay un rodamiento, una rotación que es la que impone el viento. Quan ja teníem constància que ens arribaria la màquina al port de Tarragona, el mes abans, al setembre, van començar les obres de fer la fonamentació. Ahora mismo estamos colocando la ferralla inferior de la cimentación. En el centro se ve la virola, los pernos largos que son los que luego sujetan la torre, que va todo atornillado. Y por el medio se ven los tubos que son por los que saldrán los cables al centro de transformación. La cimentación puede ser 1 mes y medio, 2 meses, también porque hay que esperar 28 días a que fragüe el hormigón.
proyectos como este son los que necesitamos y son claves en la lucha contra el cambio climático. En primer lugar, dar un apoyo efectivo, dar una contribución real a la ejecución del proyecto y también hacer que sea un ejemplo replicable, que esté al alcance del conjunto de las personas y de la sociedad. La fórmula que finalmente encontramos fue la de utilizar nuestro propio consumo de electricidad como la herramienta para participar en el proyecto. Y por tanto hemos realizado una compra por adelantado de la electricidad que vamos a consumir en los próximos años en nuestras oficinas, y esa compra de electricidad es la contribución financiera que hacemos com a financiació del projecte. Des dels orígens ja vam dir que admetiríem la participació d'associacions, que n'hi ha forces que hi participen, i fins i tot empreses, petites empreses que vulguin compensar les seves emissions de gasos d'efecte hivernacle degudes a l'activitat que fan empresarial. Sortosament en tenim forces, cada vegada se n'apunten més, i també ens ha complagut molt que Greenpeace, a nivell d'estat espanyol, s'hi impliqués en el projecte i participés. Des de la cooperativa es volia col·laborar amb el projecte, vam estar explorant possibilitats de col·laboració i finalment l'acord al que es va arribar era que la cooperativa faria un préstec d'1 milió d'euros en bones condicions perquè finalment el projecte es pogués dur a terme. Som Energia va decidir un moment determinat que aquest projecte podia formar part d'uns projectes que Som Energia té, que és el que s'anomena generació quilowatt-hora, que vol dir que els socis de Som Energia poden posar diners a la cooperativa per promoure projectes concrets. Aquesta era la iniciativa que va promoure Som Energia i va incloure el projecte Viure de l'Aire en la seva pàgina web, durant molt temps va estar fent. En el moment que vam tenir que concretar com fer l'aportació de Som Energia, van sorgir determinades objeccions per part de la cooperativa i finalment va decidir que la millor opció per a la cooperativa era que facilitarien un crèdit. I així s'ha materialitzat. És molt espectacular el muntatge perquè arriben unes grues automuntables que es munten en el mateix terreny. És una grua que pot aixecar fins a 100 metres d'altura peces. Lo vamos desde lunes, martes y miércoles, porque estamos transportando todo el material de la grúa y la vamos montando, descargando y montando poco a poco. Lleva su tiempo, que hay que hacer las cosas bien y lo estamos haciendo porque hay manobras muy especiales
Una grúa de 400 toneladas. La pluma la vamos a montar con 105 metros de pluma. Igual que ens hem apropiat dels telèfons mòbils, que avui dia són ja petits ordinadors, o que ens hem apropiat dels ordinadors que fem servir a la vida quotidiana o a través d'internet, a través de les xarxes, a través de tot aquest món informàtic, doncs també hauríem de fer-ho amb les tecnologies que ens permeten disposar d'energia. I justament la tecnologia eòlica és una d'elles, que ens permet disposar d'electricitat sense cap mena de generació de contaminació. Crec que els ajuntaments han de participar en fer projectes propis per autoabasteixir els seus veïns i el consum públic. És el pròxim pas. Aquest ara està muntat la primera pedra, ha sigut un lloc idoni per poder una facilitat d'enxarxar l'energia, però ara han de vèncer les resistències d'aquesta màfia elèctrica, que es pugui fer molins als llocs on se consumeix, i bàsicament a tots els pobles de Catalunya i d'Espanya hauria de tindre un molí per produir l'energia pels seus veïns i pel consum públic. Hi ha molta feina a fer, però sobretot on és molt important incidir és en les noves generacions, que dintre del seu procés educatiu i formatiu com a persones i com a professionals vegin que els molins de vent, les plaques solars i la forma alternativa sostenible de generar energia és una cosa més del seu entorn i que no és una cosa estranya i per tant els hi sigui una cosa habitual. Democratitzar l'energia és fer-nos tots partíceps, apoderar, aquesta paraula que ara està tan de moda, a tots els ciutadans, ser capaços d'implicar-se en el model energètic i, per tant, prendre partit no només a base de votar cada 4 anys quan hi ha eleccions, sinó fer accions concretes com aquesta. I, per tant, és posar l'energia a l'abast de tothom, la generació de l'energia a l'abast de tothom. Ja no podem dir que no hi ha alternatives. N'hi ha, i en el moment que ho saps, si no fas res, formes part del que no vol que això canvi cap a millor. Stop. Al mediodía se va a levantar el viento, entonces tenemos que hacer cosas en el suelo, ¿no? Sí. Remontaje y eso. Depende también si viento constante, bueno, pero con 12 metros ya para la grúa, ¿no? Así que no se puede. Y lo más delicado es luego la subida del rotor, del buje con las palas montadas, porque eso es como un velo, ¿no? Digamos, ¿no? Esto es muy... Eso se puede hacer en este tipo de máquina con 6 metros, como mucho, 6 metros de viento.
Estem a 11 de gener i avui és el dia que per fi Endesa Distribució ha procedit a fer la descàrrega de la línia, és a dir, treure una torre antiga, baixar els cables i substituir-la per 2 torres noves i tornar a pujar els cables, i a partir d'aquí es farà la connexió de la línia que va cap al molí. A les xarxes circula electricitat, que s'hagi generat amb centrals tèrmiques, amb centrals nuclears, amb eòlica, amb fotovoltaica, va tota allà dintre. El símil que podríem fer és que el que intentem és que deixi de dominar l'energia bruta en aquesta xarxa, globalment. És com un dipòsit que tu tens aigua neta i que l'has embrutada. Llavors, a mesura d'anar-hi posant aigua neta, vas fent que el dipòsit sigui més net. Tant el que intentem fer amb les renovables és anar augmentant la capacitat de generació en renovable per anar fent que tota la xarxa, tota l'electricitat que circuli amb la xarxa sigui cada vegada menys bruta, fins que acabi sent totalment neta. I aquest és una mica el que estem fent. Jo crec que l'energia, igual que l'aigua, és de tots i no pot ser que hi hagi gent que en base a l'aigua i en base a l'energia estigui fent els negocis que s'estan fent. Evidentment, aquest model és un model de que l'energia gestionada es gestiona en grup, es gestiona des del poble, des de baix, i no hi ha els grans beneficis que hi ha i, evidentment, hem d'apostar pel canvi de model. I dic de l'energia, però també de l'aigua, que no deixa de ser una part molt important de la gran injustícia que s'està fent amb l'energia als nostres, diguéssim, governants. De fet, l'energia, des de fa un temps, s'ha convertit en una mercaderia, en un recurs, al qual només hi té accés qui té diners, perquè estan al mercat, has de comprar. El que passa que l'energia l'hauríem de considerar, i acabarà considerant-se, crec jo, com un bé comú, al qual tothom hi ha de tenir accés. Avui es debat molt sobre el concepte del dret a l'energia, però jo crec que és un debat una mica confusionista, perquè dret a l'energia què vol dir? Vol dir tenir dret a cremar combustibles fòssils per disposar d'energia? Vol dir dret a disposar d'energia que es fabrica amb reactors nuclears? Llavors jo crec que hauríem d'anar una mica més enllà i si considerem l'energia com a bé comú i tothom hi ha de tenir accés, per poder-hi tenir accés la gent ha de procedir a una apropiació social de les tecnologies que ens permeten aprofitar el vent, el sol, l'aigua. Perquè hi hagi una democràcia energètica efectiva, doncs per mi passa perquè els mitjans de producció energètics estiguin en mans de la ciutadania. Això actualment no és així. Tenim un oligopoli energètic, que són 4 empreses que dominen tota la que és la distribució elèctrica. Fins que això, aquest model no passi de ser oligopòlic a democràtic, o sigui, en mans de la ciutadania, que es democratitzin i que tornin a ser, aquestes xarxes de distribució tornin a ser públiques, i els mitjans de producció, no hi haurà una democràcia energètica. En aquest sentit, projectes com el de Viure de l'aire del cel treballen per aquesta democratització en el sentit en el que hi ha una planta de producció d'energia renovable que està a mans, la propietat de la qual està a mans de la ciutadania.
está haciendo una maniobra de elevación, lo que hacen es que controlan desde los extremos para hacer el viraje, ¿va? Se hace con una sola grúa la maniobra. Fíjate que está en el centro justo de gravedad, evidentemente, del objeto, entonces lo eleva. Luego está el dispositivo, que es lo que ellos llaman la banana, que gira y se pone de forma vertical la pieza y ya permiten colocarla en su sitio. Ahí van 65 toneladas. I ja està aquí. Sí, ja el tenim aquí. Això és emocionant, veure, no? Que 35-40 tonelades pugin cap dalt, que després generaran tanta energia neta i evitaran morts per contaminació ambiental. Això és immens, aquesta alegria, no? Hola, que ens sentiu bé? Com va el so? Clar, suposo que avui és un dia important, no? Perquè el procés deu haver sigut una mica llarg, m'imagino. Bueno, aquest projecte, l'idea, va néixer el 2009. Jo crec que hem obert la porta a que molts projectes d'aquest tipus es puguin anar reproduint al país. I, de fet, hi ha interès perquè alguns municipis ja s'han començat a dir si en volguéssim fer un nosaltres, com ho hauríem de fer. I això és del que es tracta. I que esperem que el veiem voltar aquí durant molts anys i que aquesta iniciativa que avui encetem no quedi com una iniciativa singular i que quedi com una iniciativa que serà seguida per moltes altres iniciatives perquè volem ser protagonistes del futur del nostre país i per tant volem que el futur no ens el construeixin sinó construir-lo nosaltres. Gràcies a tots. És clarament beneficiós, després és adaptat a cada municipi, no? Perquè, per exemple, en municipis rurals no hi ha problemes per dur a terme la transició perquè tenim territori, la inversió és relativament petita i els beneficis són grans, però, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona el que es veu és que a nivell de territori que li falta territori, que no pot generar-se l'energia que consumeix i, per tant, aquí tindrà d'haver com una cessió de territori dels territoris rurals cap a l'àrea metropolitana per poder fer aquesta energia. Sovint pensem que construir canvis socials costen molt i depenen de fer projectes que a vegades sentim que estan fora del nostre abast. Aquest és un projecte que sí que està en el nostre abast, no? És veritat que no tothom té la possibilitat d'estalviar segons quins diners, 1.000 euros, 2.000 euros, 3.000 euros per fer partícip d'un projecte com aquest, però també et pots associar amb amics o amb membres de la família i fer un accionariat d'aquest projecte. Jo crec que això és una de les avantatges d'un projecte així, que et permet revertir la dependència que tens sovint de grans monopolis. I, per tant, ens posa el projecte de canvi a les nostres mans. Això és un acte de llibertat. Hem d'anar cap a societats que la propietat ja no és teva, és una propietat comunitària. I el fet de pensar que una part d'aquest molí jo he participat, tot fa aquesta il·lusió de dir, bueno, vam crear Ecotècnia per potenciar l'energia eòlica, ha passat per les companyies elèctriques i ara potser és el moment que ja no siguin les companyies elèctriques, sinó que siguin els mateixos que vam fomentar això, que siguem els propietaris dels molins de vent. Per tant, tot és com un cercle al voltant de l'energia eòlica molt interessant des del punt de vista que en el fons el que estem procurant és que dependre cada cop menys de les nuclears, dependre cada cop més de les energies renovables. I està bé clar, ho he llegit a molts llibres, ja des de fa molts anys, que amb les energies renovables n'hi ha prou per mantenir
diria, el nivell de vida que tenim, no el nostre, que potser és una cosa exagerada, però que tota la població poguéssim arribar a un nivell de vida humà, diguéssim, amb les necessitats energètiques cobertes. Viure de l'aire és una molt bona resposta a una pregunta necessària que ens hauríem de fer tots. Aquest dematí, si tot va bé, posarem en marxa perquè pugen els d'Endesa. És donar l'interruptor. Donar l'interruptor i fer les maniobres que calgui per poder engegar la màquina. Començar a comptar quilowatts a favor, que ja és hora. Que ja és hora. Doncs molt bé, escolta, ànims, que ja ha costat prou. Seguro. Vale, ya tendrías que tener... Ara comprovarem que hi hagi tensió, que arribi correcte. Ara hem d'estar 24 hores amb el tràfic en tensió amb 8 i començar a produir a partir de, depèn de com vagi el cap de setmana, de cada dilluns segurament començarà a produir. Emili Difall. Venim a fer la inspecció de posada en servei de la instal·lació. Els dos són nous. I aquesta m'has dit que era la comprar? Això és el sac de rescat. Això és el sac. És la primera vegada que posen un aerogenerador. Bueno, em fa il·lusió, sí. Fer la visita, ara farem l'acte de posada en servei de la instal·lació i la corresponent inscripció en el registre definitiu de productors de règim. I amb això es dona, bueno, la instal·lació està en servei, ja pot funcionar a règim en funcionament, en ple rendiment. La instal·lació a partir d'ara disposarà de totes les autoritzacions, l'acte de posada en servei i la resolució d'inscripció en el registre d'instal·lacions de producció. Diuen que la conseqüència de que els humans exercim un domini sobre la natura és conseqüència de que els humans vam començar a crear societats ja fa mil·lennis de domini d'uns sobre els altres. Llavors l'ecologisme, al meu entendre, el que combat
és aquesta idea de domini sobre les persones i de domini sobre els sistemes naturals, que una cosa està relacionada amb l'altra. I intenta crear les bases d'una societat on no existeixi aquesta forma de dominació. Si una cosa no ha canviat en aquest país és la gran dificultat que hi ha per promoure i fomentar tot aquest tipus d'energies renovables. Desgraciadament, a Espanya i Catalunya no podem estar satisfets ni som res comparats amb la resta d'Europa amb el sentit aquest, de com es pot promoure i potenciar les energies renovables. I aquest projecte, crear Olotpop i el Viure de l'Aire, ha sigut un projecte molt dur i molt difícil per la gent que l'ha promogut, especialment pel Pep Puig, perquè porta 8 anys, 9 anys promoguent una cosa que a Alemanya li hauria costat 6 mesos posar en marxa i aquí ha costat 8 anys. És a dir, que com a país ens queda molt per fer. Que no esperin enriquir-se ni especular amb el projecte i que la rendibilitat en el nostre cas és més social i ecològica. Social perquè estem obrint una nova via de participació ciutadana en projectes eòlics, que no s'havia fet cap al sud d'Europa fins ara, i ecològics perquè permet que la gent que hi participa pugui dir que l'energia que fa servir a la seva vida quotidiana, l'equivalent a aquesta energia l'ha generat aquella màquina, amb els diners que ella hi ha posat. Per tant, pots arribar a dir que l'energia que fa servir a la teva vida quotidiana, no només electricitat, sinó energia tèrmica i energia motriu, aquest equivalent del que fa servir la vida quotidiana, pots invertir una quantitat de diners determinada per generar aquest equivalent en aquella màquina en forma d'electricitat. O sigui que tu has injectat a la xarxa l'equivalent a tot el que fa servir. Amb la qual pots dir que les emissions teves s'han reduït a 0. Tots hauríem de ser responsables de l'energia que consumim, tots ens hauríem de fer responsables de saber d'on ve allò que consumim i quins impactes provoca, i per tant, si algú tenia dubtes de que un projecte com aquest era poc viable, se li han esvaït els dubtes, perquè ara demostrem en Viure de l'Aire que això no és viable, sinó que és una realitat. I per tant, a partir d'avui es poden fer tots els viures de l'aire que la ciutadania vulgui. El nostre projecte Viure de l'Aire, a part de donar-nos la satisfacció i la quota de responsabilitat pròpia, del que ens ha de servir és perquè tothom qui vulgui ens pregunti com ho heu fet i li sapiguem explicar i ells, tothom pugui fer també el seu Viure de l'Aire. Els petits canvis són poderosos, no? Jo crec que nosaltres hem de pensar que és veritat, no? Que tenim la possibilitat de que amb petits canvis generar moviments importants dintre del nostre entorn i, en definitiva, dintre del planeta. Llavors, el repte és com transformem aquest sistema energètic que hem heredat de l'industrialisme en un sistema energètic que ens proveeixi d'energia sense cremar res. Avui dia tecnològicament es pot fer, però cal voluntat de caminar cap aquí. I això vol dir que els governs han de posar-hi facilitats, en comptes de posar-hi dificultats com s'ha fet fins ara, i vol dir que la societat assumeixi el rol que ha de jugar.